més, tots els voluntaris olímpics d'aquell moment, volem agrair a Catalunya sencera i a Espanya sencera, a tots els que vau participar i a tots els que vau contribuir amb el que fos, donar-vos moltes gràcies perquè tots hem fet possible aquesta meravella de Jocs, que avui, 25 anys després, es torna a repetir amb la mateixa il·lusió i amb la mateixa alegria. Gràcies a tots plegats. Visca Barcelona! Molt bé!